L'Ajuntament t'informa. Hola, estic preparant coses pel meu futur fill. Tinc previst que sigui el primer humà que guanyi la pilota d'or i el Premi Nobel de Física. El més difícil serà trobar l'escola adequada. Ara ja no. Només has de trucar al 010 o consultar la guia d'escoles de l'Ajuntament de Barcelona. Ah, es poden fer cerques per districte o per tipus d'oferta formativa. I és tota, des dels 0 anys fins a escoles d'adults. Fins i tot s'hi pot cercar si fan activitats extraescolars. Al web també hi trobaràs informació de la preinscripció i de la matrícula. Ja sé com trobar escola. Ara només necessito saber com es fan els fills. Me'n podries informar? Ajuntament de Barcelona.